Més aventures? Fins després, senyoreta. Vagi amb compte. Fins després. Adéu, Cèsar. Fes bondat. Bon dia, Becky. Bon dia. Hola, Becky. Què fas aquí? Que esperes algú? Jeff, saps si en Tom i els seus amics han tornat a casa? No, no tinc la més mínima idea si han tornat. Creus que els deu haver passat alguna cosa? Doncs no ho sé. Oh, no et preocupen, potser. També són amics teus, oi? Preocupat? Quan en Tom no ve a l'escola s'està més tranquil. Apa, Becky, anem a classe. Aquí estem perdent el temps sense solta. Vés-hi tu, si vols, jo m'espero. Adéu. Potser ens vol donar una sorpresa, en Tom. I ha començat a passar cap a l'escola abans que nosaltres. Va, vinga. Ja el coneixes, en Tom. És de la broma. I en deu haver fet alguna. Becky. Qui és el que gosa atacar el valent capità Tom Sawyer, el temible venjador del mar Carib? Aquesta és la gloriosa espasa d'en Ben Rogers, el terror dels mars, vencedor de 100 batalles! Estàs vençut, rendeix-te, Rogers! T'equivoques totalment si et penses que m'has guanyat, Tom Sawyer! El meu com mortal! Ets un bocamoll, xerres més del compte, temible venjador del Carib! Què t'ha semblat? T'has fixat quina caiguda tan formidable? Sí. Doncs ara et toca caure tu. Aviam si ho saps fer tan bé com jo. Ah, esclar, ja veuràs com em llenço i com sé fer el mort. Pirata! Què me'n dieu d'això, On diма quin esmorzar? Després seguirem, ara hem de reposar forces. D'acord, capità. Ja està enrostit gairebé. Quina oloreta, Avui deu ser dijous ja, oi que sí? I què que sigui dijous? No, res, no passa res, home. Que simplement me n'he recordat i volia assegurar-me'n. Doncs ara ja ho saps, avui som dijous. He estat ara fa un moment a l'oficina del senyor Collins, el xèrif. Per això he arribat tard a l'escola. Les notícies que m'han donat són molt desesperançadores. És quasi segur que en Tom i en Ben, els vostres companys, i també en Huckleberry Finn, aquell xicot solitari amic d'en Tom, jugaven a pirates i se'n van anar riu avall amb una barca. Es devien entusiasmar tant que van bolcar. I pel que sembla, tot fa suposar que es van ofegar. Jo no m'ho puc creure, senyor. No puc creure que s'hagin ofegat. En Tom és un nedador de primera. Ahir va fer una tempesta molt forta, no te'n recordes? Amb el xàfec que va caure i la força del corrent no és gaire difícil imaginar-se què va passar. A mi també em costa de creure, però és quasi segur que en Tom i en Ben han mort ofegats en aquest riu maleït. Ei! Ves que vinc! Vinc volant! Ara jo!
Preparats! Més camí! Ben! Ben! Ben, què et passa? Què et sembla si li tirem aigua? Sí, provem-ho. Però amb què l'agafem? No tenim cap pot. Amb el teu barret, home. Ah, sí, és veritat. Vaja, quin parell de ganàpies! No em pensàveu anar deixant-me abandonat aquí, covards! Per què no em porteu amb vosaltres, mals amics? Sóc un ànima en pena. Ah, ens has espantat, Ben. Ara veuràs, vine aquí, ànima en pena. Calleu un moment, no heu sentit un soroll molt estrany? Però què dius, Huck? Acabo de sentir un soroll estrany. Un soroll? No t'espantis, segur que són trons. No crec que sigui això. Segur que sí, no us recordeu de la tempesta d'ahir, ni deu haver una altra més lluny. Doncs jo crec que no trona. Ja no se sent res. Silenci! Em sembla que se sent riu amunt. Anem a la torre, des d'allà podrem veure què és. Sí, som-hi! Ja ho sé, és algú que s'ha ofegat. Estan disparant, són canonades. Però el canó no dispara bales de veritat. Això sí, ja me'n recordo. L'estiu passat, quan en Bill Turner es va morir ofegat, buscaven el cadàver i feien el mateix. Doncs jo no em crec que els morts puguin sortir del fons amb les canonades. Jo tampoc no n'estic segur. Però ja veuràs com després llencen panets, els posen mercuri i suren fins que es paren en el lloc on hi ha el mort. Quina cosa més rara. Qui es deu haver ofegat? Macatxis, m'agradaria tant anar al vapor. Fixeu-vos quanta gent hi va, quina enveja. Doncs a mi el que m'agradaria és ser a prop quan surti el mort. Ei, nois, per què no anem a l'altra banda? Des d'allà baix ho podrem veure molt més bé. Sí, però hem de procurar que no ens vegi ningú. Ah, això ja ho sé, home. Bé, aleshores anem cap allà. Endavant, pirates! Pareu molta atenció. No traieu els ulls de la superfície. Aquell lloc és on l'any passat vam trobar en Bill Turner. Ai, quina por! Si disparéssim bales ja ens hauríem ben fregit. Has conegut algú dels passatgers que van al vaixell, Huck? Com vols que els hagi reconegut si estan tan lluny? M'agradaria anar al vaixell i buscar l'ofegat. Ja se'n van, sense trobar el cadàver. Qui creieu que pot ser el pobre ofegat? I si fos en Muff Potter, el borratxo, l'altre dia, te'n recordes? Caram, ara hi caic, ja sé qui busquen. Què és el que saps? Digues. Ja sé qui és l'ofegat. Ja sé el que passa, ara jo ho sé tot. Però, home, què saps tu? Som nosaltres. Eh? Nosaltres som els ofegats. Nosaltres ens hem ofegat, segur? Babau, vull dir que es pensen que ens hem ofegat. Ah, esclar, és això.
Ah, sí, ja ho entenc. És el que ells pensen. És formidable, veritat? Caram, aquestes coses no passen cada dia. Tots els veïns del poble deuen estar parlant del mateix. Nosaltres, Tom Sawyer, Huck Finn i Ben Rogers, podem estar-ne satisfets perquè tothom ens busca. Aleshores, això vol dir que som uns herois. Tens raó, això és el que som. Així que som herois, doncs m'agrada molt ser heroi. Sí que s'ha fet de nit aviat. Crec que avui podrem dormir fora, si vols. Per mi sí, m'agrada molt dormir al ras. I com que sembla que no vol ploure... Clar. No n'estic segur, però penso que el vaixell hi anava... Qui hi anava? Quan el vaixell ha passat a prop d'on érem, m'ha semblat veure el meu pare. No faig res més que pensar-hi, no m'ho trec del cap. Com volies conèixer-lo si el vapor estava tan lluny? L'he conegut i crec que també hi anava la teva tia. No pot ser. Estic quasi segur que eren ells. Escolta, m'he escapat de casa, ho saps? Així que no vull que me'n parlis de la meva tia. Doncs bé, home, molt bé. Ei, Tom, no t'agradaria saber què diuen ara mateix els nostres parents del poble? Doncs sí, m'agradaria molt. Si no anem al poble no ho sabrem mai. Ahà! El que passa és que vols tornar. No tinc raó, covard. Jo només volia tornar perquè... Vinga, digue-ho. Doncs perquè m'agradaria saber, voldria saber si el meu pare pateix molt. A tu no t'agradaria, potser? Sí. I tu, Huck, no penses igual? Em deia res? Et preguntava si no t'interessa saber què en pensen de tu ara que t'has ofegat. Però si ja ho sé, jo. Jo sóc només un rodamón que fa nos a tot arreu. A ningú no li importa si estic viu o mort. Aquest vaixell a mi no em buscava, segur. Doncs a nosaltres sí que ens importes. No és cert, Tom? Ah, sí, és clar. Escolteu-me. Què us sembla si jo me n'anés al poble per sentir el que diuen i tornés de seguida per explicar-ho? Així ho podríem saber tot. Vols anar a Sant Petersburg, ara? Sí, només és un viatge d'inspecció per saber com estan el teu pare i la meva tia Polly, entès? Molt bé, jo vindré amb tu. I jo també. Oh, això vol dir que voleu tornar al poble i abandonar la pirateria, covards. Escolteu-me. Com que jo sóc el capità, vosaltres heu de complir les ordres. I aniré tot sol. Està bé, pel que fa a mi t'obeiré, senyor. Però aviam, com penses anar fins al poble si no tenim barca? Fins després. Adeu, vés en compte i torna aviat, capità. Sí, abans que no es faci de dia. El meu pla és anar nedant fins a Illinois, que és davant nostre, a l'altra banda del riu. Des d'allà es pot anar a Sant Petersburg a bord d'un petit transbordador. El corrent és molt ràpid per aquesta part del riu, però només hi ha 250 metres d'amplada i no em serà massa difícil. A més, hi ha un gran banc de sorra d'uns 100 metres on l'aigua no cobreix. Hauré d'apressar-me per arribar a l'embarcador abans que no surti l'últim transbordador, perquè si el perdo no sé què podré fer. I hauré de vigilar que no em vegi ningú, perquè si em pesquen tot el pla se n'anirà a Norris. Quan arribi a l'embarcador, em ficaré en un bot del transbordador i a esperar. Ei,
Ei, tu, que ja és l'hora de sortir! Un moment! El senyor Wood li ha dit que l'esperéssim, que no trigaria gaire. Ens retardem massa per culpa seva! Mira, ja ve! Bona nit, perdoneu-me el retorn. Va, Panyi, sortirem de seguida. Preparats per saltar! Engegueu màquines! Va, ja no hi ha ningú. No m'ho puc creure, no puc. Si no es troben els cadàvers vol dir que encara som vius. No estic ben segura. Jo també. No pot ser que siguin morts. El cor em diu que apareixeran. Desitjo tant com vostès que aquests pobres nens estiguin vius. Em poden ben creure, senyors. No obstant, i malgrat tots els esforços, no hem pogut aconseguir res fins ara, i cregui'm que ho sento. Continuarem buscant. He enviat algun dels meus homes als pobles veïns. Hi ha esperances. No sé què dir-li, senyora. Només sé que faré tot el que pugui. Mai no n'hem dubtat, senyor Collins. De tota manera, si d'aquí a diumenge els nens no han aparegut, s'hauran de preparar pel pitjor. I acceptar amb serenitat la gran desgràcia que tothom lamenta. Tenim el funeral preparat. Volen dir, senyor, que si el diumenge no han aparegut? Haurem de pensar que són morts. Oh, no! Senyora Polly, no perdem l'esperança. Tinc fe que els trobaran. Gràcies, senyor Roger, gràcies. Els mantindré informats. Me'n vaig amb vostè, senyor Collins. Gràcies per tot el que ha fet. Bona nit, Maria. Adéu, senyor Collins. Fins demà, filla. Mare, ja és molt tard. Per què no descanses? No has dormit gens aquesta nit. Et posaràs malalta. Estic penedida d'haver-lo renyat tant en Tom. Si hagués sabut que passaria una desgràcia com aquesta, no l'hauria pagat com ho he fet. Pobrissó meu, pobrissó. A pesar de les seves entremaliadures, és un noi amb un cor d'àngel. Sí, mare, sí, és veritat. Si el meu germà se mor i encén, estarà molt content amb tants elogis, oi, tia? Sí. Val més que us fiqueu al llit, fills meus. Jo també hi aniré. Bona nit, mare. Bona nit. Escolta, Maria, tu creus que el meu germà és un bon noi amb tot el que fa? Esclar que sí, molt bo. Ah, aleshores jo sóc un estúpid llevant-me aviat i rentant-me a la cara. Apa, vés al llit, sí. Sí, bona nit. Déu meu, ajuda, l'estan preparant els funerals. Si vols algú de la meva família, fes que sigui jo. Pren-me a mi, per favor, pren-me a mi, però el meu petit no. El meu petit no.
M'hauria agradat entrar a casa i dir-li a la meva tia que estic viu i sa. Quina alegria hauria tingut. Però això significa trair els altres. Així que preparen els funerals pel diumenge que ve. Hug! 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 Què vols? Deixa'm dormir, home. Tinc por, en Tom encara no ha tornat. Ja tornarà, no pateixis. Ja comença a clarejar i va dir que seria aquí abans que es fes de dia. No passa res, s'ha retardat una mica. Ei, tu, i si se n'hagués anat a casa seva i ens hagués deixat a tots dos sols aquí a l'illa? És capaç de tot. Ben! Ui, tu saps que jo mai no faria una cosa així. Com t'ha anat, noi? Molt bé, però estic xop. Espera, revifaré el foc. Em perdones, Tom? No té importància. De fet, és cert que he trigat. I has vist algú de les nostres famílies? Sí, ara t'ho contaré tot fil per randa, però abans m'agradaria tenir la roba seca. No et fa res? No, esclar que no. Dona. Mireu, comença a sortir el sol. Tota l'estona vaig estar pensant en la tia Polly i tots els altres. I en Ben cada vegada tenia més mal humor. Crec que en el fons tots tres volíem tornar. Jo no els vaig dir que el diumenge, si no havíem aparegut, se celebrarien els funerals. No ho vaig dir perquè tenia un pla genial.